web. Som en Quico Meli, president de Sobreria de Sant Antoni. Passades les festes de Nadal i dels Reis, ara mos toca celebrar les festes de Sant Antoni. Si estem mos acompanya, començarem amb la picarolada dia 15 a Cap de Pere i acabarem amb les beneïdes dia 21 a Cala Ratllada. Enmig, tot un bon grapat d'esdeveniments que m'agradaria que visquéssiu amb una mescla de passió, tradició i disfrutant al màxim. Quedeu tots convidats per venir a celebrar les festes de Sant Antoni 2018 a Cap de Pere i Cala Ratllada. Visca Sant Antoni!